La Guerra Civil va ser un conflicte bèl·lic que es va succeir durant 3 anys i va arribar a tot el territori de l'estat espanyol. En aquesta lluita, els veïns i veïnes de Benlloc no van ser una excepció. A dia d'avui, encontrem a Benlloc testimonis de dones que recorden com van viure aquest conflicte en primera persona. Al 1938, quan va arribar la guerra al municipi, Pilar Simó tenia 13 anys. Dolores Casanova ho va viure amb 16 anys. Isabel Albalat en tenia 12. I Carmen Bort va sofrir els conflictes amb 10 anys. Totes 4 recorden amb sentiment la seva infantesa.